El que pot ser més interessant per Llinars, d'una banda, la importància de poder fer una xarxa pedalable d'àmbit urbà que connecti els principals barris i equipaments. Segurament cal fer potser una mica de planificació abans, un disseny, un pla director o alguna estratègia de planificació per veure quines són les connexions que cal fer. Però, per exemple, Cardedeu és una ciutat molt propera que ha fet una xarxa que connecta els equipaments educatius i podria ser un bon exemple per inspirar-se. Una altra cosa que estaria molt bé i que tampoc té molt cost és posar un aparcament de bicis a l'estació perquè la gent pugui combinar la bici per arribar fins a l'estació i a partir d'aquí fer servir el tren, i amb uns costos bastant ajustats es podria fer. I després donar suport a la formació d'un consorci de la xarxa pedalable del Vallès Oriental que ajudaria a poder planificar i desplegar totes aquestes connexions entre municipis que es podrien resoldre a l'accés a diverses urbanitzacions, a polígons industrials, i que és una cosa que com a Ajuntament només serà molt complicat poder fer, i si hi ha un consorci segurament és molt més fàcil poder-ho fer.